exposició de París a Nova York, que ara està aquí al Museu Torre Valldomina de Santa Coloma de Gramenet, té una tesi, que és explicar com el món de l'art i el mercat de l'art van passar de París a Nova York entre mitjans del segle XIX i mitjans del segle XX. L'art segueix als centres de poder, als centres artístics, als centres de difusió de la cultura. Mentre això, aquest paper el tenia París a mitjans del segle XIX, a mitjans del segle XX aquest paper el té Nova York. I en aquest segle hi ha una eclosió de moviments artístics, de maneres diferents d'entendre l'art, que en aquesta exposició un se'n pot donar compte. Passem de la figuració més estricta de mitjans del segle XIX, més clàssica, al gran esclat dels pintors i gravadors americans després de la Segona Guerra Mundial. Els colors negre, blanc de l'inici es transformen en un esclat de colors primaris, que ja Miró als anys 30 havia anticipat. Catalunya va viure durant els anys 10 i els anys 20 del segle XX, al començament del segle, un gran esclat cultural i artístic. Noms com Torres Garcia o com Ramon Casas omplen el nostre imaginari. Com per exemple aquesta litografia de Ramon Casas, que és referida a la vida i el benestar de Catalunya i la riquesa de Catalunya. Aquesta litografia és la base que va servir per fer un famosíssim cartell de lluita contra la tuberculosi que va fer la Mancomunitat de Catalunya. És l'art al servei d'una causa, és l'art al servei de la lluita contra la tuberculosi. I Casas va fer aquest servei. L'art serveix a la vida. Una de les peces més interessants de l'exposició, de tota manera jo recomano veure-les totes, és aquest Ricard Canals, que té una característica molt interessant. És encara figuratiu, és una festa campestre a París, on surt la senyora Canals, que Picasso va pintar en la seva època blava, i el propi Picasso, perquè Picasso i Canals eren amics a París. Recomano que vingueu a veure l'exposició i trobeu Picasso en aquest gravat.